preparar la guassula, cantarem tota aquella part de tanca els ulls, obre el cor, amb una coreografia, amb tot de gestos que hem de fer molt bé i molt bé tots alhora. Hem d'anar ben junts, m'heu de mirar molt bé a mi i m'heu de seguir exactament. Tanca els ulls, i tanquem, i anem baixant les mans cap al pit, d'acord? Obre el cor, i fem així com si oferíssim el cor. Que el silenci, la mà dreta, feu el gest de callar. Jo faig amb la meva esquerra, perquè sóc com el vostre mirall, recordeu. Que el silenci te'l faci fort. I el puny esquerre al pit. La resposta s'amaga al fons. I aquí ens quedem assenyalant el terra, perquè a sota terra hi ha la resposta, el riu subterrani, però ningú ho sap. D'aquest món. Dintre teu. I ens enduem les mans obertes al pit. Ara obertes. Dins el pit. D'acord? Sent la veu. I a poc anem portant els dits índex a les nostres orelles per sentir la veu de la lloba gris. D'acord? Els seus ulls guardi. Fem els ulls de la lloba així, d'acord? Amb aquests dits, així amunt, que queda molt xulo. Guarden el secret, miren dins. Aquí, com no fem res, anem baixant molt a poc els braços fins a baix de tot. I ara arriba la frase més important de tota la cançó 5. Només si riu, si flueix. És la frase enigmàtica que sortirà 3 cops, oi que sí? I en aquesta frase només hem de fer, amb la nostra mà dreta, hem de fer com si fos l'aigua del riu quan diem flueix. Només hi riu si flueix. Fins que jo marqui el final. Doncs bé, ara amb la música. Tanca. Tanca els ulls, obre el cor, que el silenci te'l faci fort. La resposta s'amaga al fons d'aquest món. Dintre teu, dins del pit, sent la veu de la lloba gris. Els teus ulls guarden el secret, miren I dins. baixem les mans a poc. Només hi Preparats per fer el riu.